La cavalcada de Reis de Blanes va tornar a il·luminar la nit amb la seva màgia i encant, atraient a milers de persones que esperaven aquest esdeveniment tan esperat. Després dels canvis i renovacions que van marcar l'edició anterior, aquest 2025 va ser un any ple de novetats que van sorprendre a tots els assistents. La celebració va començar amb un espectacle previ a càrrec de la colla de diables Sa Forcanera, que van acompanyar ses majestats fins les seves carrosses, donant inici a una cavalcada que prometia ser inolvidable. La primera gran notícia va ser l'ampliació del recorregut, que aquest any va començar a la plaça dels Països Catalans, permetent que més espectadors poguessin gaudir de la desfilada. Un seguici format per 300 persones van desfilar al costat de les acolorides carrosses que presentaven un vestuari renovat i nous elements creatius, fruit de l'esforç conjunt de voluntàries i voluntaris que van treballar amb dedicació. Les carrosses, inspirades en personatges i relats de l'imaginari infantil, van captivar tant els més petits com els grans. A mesura que la cavalcada es dirigia cap al nucli de la vila, l'emoció va créixer. Ses majestats els Reis d'Orient, en arribar a la seva destinació, van caminar pel passeig de dintre saludant amb un somriure a tots els assistents, que els rebien amb ànim i alegria. Al final del recorregut, l'alcalde de Blanes, Jordi Hernández, juntament amb els regidors i regidores, els va donar la benvinguda. En un moment ple de simbolisme, el batller va lliurar als Reis la clau de la ciutat, un gest que obria les portes a la màgia del moment. Des del balcó principal, els Reis d'Orient van saludar la multitud protagonitzant la tradicional pluja de caramels, enguany amb una quantitat sorprenent de 1.300 quilograms de caramels sense gluten. La festa va continuar amb l'arribada al campament reial on els Reis van rebre les cartes dels nens i nenes, finalitzant així una jornada plena de somnis i il·lusions.